25, Kai Kukova, amb el 55, Glompi, i amb el 77, Saleva, entrenador Alexander Biratsuya.
iniciado la tarde, ya me veamos cómo será Nizamova, Silvia, Castoria, Zapova y Zareva. Al siguiente iniciado de la Sparsi Grigiona, son la Núria Martínez.
De incluso handside que nos hacen el under, vamos al repeat, seguimos con confianza para estos tiros aquí, si insisten en under, ¿de acuerdo? Repetiremos el thumb también, que nos ha ido bien. Otra cosa es ahora, seguimos con mismas normas, pero primera defensa, estamos palmas ahí en dish, en dish, pajaritos, ¿ok? ¡Hablamos! The next one, down, ok, vamos. Thank you.
Thank you.
Saboba, 3. Давайте свободно получать, хотя Саба, ты как четвертый играешь, когда твист играешь, дриблер, ты выходишь здесь, чуть-чуть цепляешь и уходишь сюда. А пятый рывком на пик-н-ролл. Сейчас твист играем на хорошей скорости. Здесь смотрим бэкдор, либо получение. Хорошо, Саба? Давай. Эмба. Защитник. Thank you.
Primera falta personal d'Helena Poma.
Thank you.
Los amigos dicen casa, el mundo dice hijos. Yo digo Ruta 66. La tele dice fama, la lotería, suerte. Yo digo cura. Unos dicen esto, otros aquello. Yo digo
siempre, que se impliquen al rebote, que están cargando muy fuerte. Always, always, en rebote, después, en ataque. Están. Están. Sarfer, te van a pasar por sota. Lo vamos a hacer, ¿vale? Sarfer, se van a ir aquí. Repic, Julia, repic, para atacarlo y tiro corto ahí. Rola en el repic, en el repic. Después, siguiente acción, vamos a jugar un 3, más pausado para coger aire, un 3, buen indirecto al final para Julia. ¿De acuerdo? Seguimos alternando defensas, seguimos alternando, ¿eh, Pipo? Thank you.
Thank you.
jugar surfer. ¿Vale? Vamos a jugar surfer para jugar este buen bloqueo ahí nadie. Si tú ves qué es lo que van a hacer, pones el repique y continúa. ¿Vale? Pero vamos a ver ahora. Si están show, mejor. Si en esta situación están show, ¿vale? Continúa rápido. Vete rápido de ahí. ¿De acuerdo? Y tendremos a Kisha aquí, ¿vale? Después. Si metemos, voy a hablar pajaritos. ¿Vale? Si no, estamos, ven. Pero chicas, en over, coño, en over, tensión, trabajando y rápidas activity ahí. ¿Vale? Venga, vamos, va. Thank you.
seva falta personal de Núria Martínez. Прессингуем, наведение, прям идем вдвоем. Все бросаем дальних, стараемся играть в перехват. Как только удар с ближней стороны, прям идем вдвоем. И все идем в перехват. Свои здесь уже не держим. Нам, мы идем на риск, понятно? И атаку нужно максимально быстро, прям сходу. Прибежали. Falta rápido, ¿vale? Atentas cuando la pongamos en juego, en cero. Si cambian, ¿vale? Nos ofrecemos aquí, ¿de acuerdo? No dejemos de ofreceros al balón después del switch. Después, lo dicho. Si hay trap, nos ofrecemos. Si no, vamos al pick. Nadie, estarás aquí en medio. Y desde aquí en medio, no vayas hasta que tengamos claro que hay juego. Si hay juego, vas al pick y rola rápido. ¿De acuerdo? Bote profundo si no hay flash, pero no vayas si hay trap. ¿De acuerdo? De frente. Atrás. Switching. A todo. Vale, y si... No quiero triples. Ni stupid fouls. Vamos, Thank you.
Laia, com heu acabat al final del partit, eh? Respirant com podíeu a la banqueta, totes assegudes, amb cops. Ha sigut un partit bastant dur. Les russes ja ho sabíem, eh? Allà també va ser, bueno, vam perdre, de fet. I són unes ties dures i, a més, un equip que no deixa mai els partits tancats, perquè sempre et poden ficar triples, perilloses, i sí, al final hem acabat una mica agotades, portem una temporada una mica amb grips i tenim l'equip una mica tocat, i érem 7 jugadores avui, més la Bea, que s'ha reincorporat, que ens ha ajudat uns minuts, però bueno, es nota les rotacions. Escolta'm, i aquests entrebancs, eh? Shea Murphy, que se n'ha d'anar als Estats Units per una cosa, bé, per fer de jurat popular, el procés gripal és una mica més normal, però clar, 7 jugadores, com s'aixeca una eliminatòria d'aquest tipus? A més, el descans, estàveu perdent de 2. Com us heu conjurat per tirar-ho endavant? A veure, jo crec que nosaltres, si juguem al nostre bàsquet, som millors. Llavors, era una mica trobar aquest equilibri nostre entre l'atac i la defensa. Jo crec que seleccionar una mica més millor els tiros, els hi hem fet molt de mal a dintre, una mica més de paciència, perquè elles van molt al contacte i és molt complicat el joc net, no? Llavors, intentar córrer també i, bueno, sobretot aferrant-se doncs, aquest esperit competitiu, que crec que tenim jugadores d'experiència suficient com per guanyar aquest tipus de partits. Ja t'havia passat en anteriors partits contra jugadores russes tenir aquest intercanvi verbal de... aquests desafiaments? No, la veritat és que és un perfil de rus bastant diferent, eh? Perquè normalment les russes són gent molt freda, que no mostren gaire les seves reaccions, però bueno, ja sabem, són una fornada de russes joves, jo crec que tenen un bon equip, treballen bé i són unes ties dures, i bueno, hi ha hagut molt d'enfrontament, jo crec que els àrbitres també en algun moment han permès tant que bueno, doncs les coses es va escalfant i bueno, doncs són partits que jo crec que has de mostrar la teva duresa. Ja per acabar, teniu rival? No sé si te l'han dit. No? Zexar d'Hongria, que ha remuntat la seva eliminatòria contra les poloneses. Doncs, bueno, benvingudes siguin, no? L'important és anar passant fases. Ara ens hem de centrar en la Lliga Espanyola, també. Tenim la Copa de la Rei, vull dir que realment la temporada està sent bastant apretada, però el nostre objectiu és anar passant fases de FIBA Cup i arribar el més lluny possible. Moltes gràcies. Merci. A descansar. Sí. Eh? Sí, tio. Vinga, va. Que estàs a tope. Un altre, eh? Un altre. No sé què voldria, no? No. Ja t'ho dic jo. Sí? Hem guanyat de 26. O sigui, ja han remuntat. Li han perdut de 17, però hem guanyat de 26. Almenys el que posa la FIBA... Sí. Més de cara, eh? Ja? Ferran, vale? Ja, Ferran? Sí? Podem començar? Eric, el descans, l'eliminatòria estava complicada, 2-0, les russes... s'estan trobant cada vegada més còmodes. Com heu canviat la dinàmica, sobretot sobreposant-se a tantes dificultats? Sí, bueno, hem intentat anar una mica més tranquil·les en defensa, no? Sense canviar els objectius, però estàvem com ansioses en defensa, anant molt esbojarrades a tot, no? I hem insistit en que havíem de fer doncs, un punt més de, havíem de tenir un punt més de serenitat, de millorar la defensa de l'1 contra 1, i a partir d'aquí doncs, fer unes bones rotacions defensives, i hem seguit alternant defenses, que també ens ha anat bé per una mica encallar-les en atac i tallar-los una mica aquest moment dolç que estan del triple, que portaven molts partits seguits fent 12 i 13 triples. Avui els hem deixat amb 9 i sabíem que seria un partit dur, perquè aquí darrere, sota la cistella, es reparteixen. És un equip dur físic, amb dues jugadores del 3x3, de Mundial de 3x3 amb Rússia. Llavors, no sé gaire conegudes, potser algú havia pensat, ostres, pot ser una eliminatòria que serà fàcil, no? Però de seguida que vam veure partits de la Lliga Russa i els partits contra Botes turc, vam veure que seria una eliminatòria que es decidiria a 80 minuts, perquè un equip que entra en ratxes et poden ficar 3 o 4 triples seguits, aquí has d'estar molt fort mentalment per no deixar de creure, no? Perquè al final te'n fiquen alguns que estan ben defensats i ben puntejats, no? I bueno, a partir d'aquí doncs, hem sabut també administrar els atacs i bueno, jo penso que el quart període hem sigut intel·ligents, hem volgut que anés a menys possessions i no seguia un ritme que ens agrada de córrer més, però l'hem calmat una mica i ens ha servit doncs, per matar l'eliminatòria.
Com agraireu la setmana que ve sense competició europea? Perquè ara, clar, teniu un cadí, avui heu hagut de jugar amb 7 que estiguessin al 100%, tot i la reaparició de la Bea. Han sigut unes setmanes de pega, no? Unes setmanes de molt mala sort, perquè hem passat diversos processos gripals que ens han minvat molt. A més, els més heavies els hem viscut amb viatges a Rússia i Càceres, que no són precisament un bon remei per curar grips, viatjar a Moscou i a Càceres. Llavors això fa que l'equip estigui feble, ja per si som un equip curt, i portem uns quants dies doncs, treballant amb 7-8 jugadores, no? I s'hi ha afegit lo de la Xei d'última hora, que no l'hem tingut, i efectivament hem jugat amb 7, amb aquest cop de mà de la Bea, que ens ha pogut donar aquests 4-5 minutets d'aire a la quixa i al joc interior, i amb 7 contra un equip tan físic en una competició com és l'Eurocup, que al final el contacte es permet tant i ho heu pogut veure, doncs el desgast és molt alt i anirà molt bé, no? Anirà molt bé ara descansar, assaborir aquesta victòria, i doncs amb molt poc temps per preparar cadí per diumenge, i la setmana següent anirà molt, molt bé, com tu dius. I Zexar d'Hongria, que ha remuntat la seva eliminatòria, ja per acabar, tens alguna referència, algunes... No, la veritat és que... O és massa aviat encara? És massa aviat, me n'he enterat perquè m'ho has dit tu, jo sabia que anaven 17-1 a l'equip visitant, ara m'has dit tu just abans de l'entrevista que han remuntat. Bé, a aquests nivells, ja 8 anys de final, ja ho han sigut a 700, un equip, nosaltres com a cap de sèrie número 3 dels 32 que érem, ens era un millor tercer, eh? Exacte, ens ha fet treballar així, per tant, tant si és l'húngar com si era el polonès, serà una eliminatòria dura. A Eurocup la tendència, ja sabeu que fora de casa, en FIBA, costa molt, llavors sempre existeix aquesta possibilitat doncs, que fora et costi entrar en joc i a casa, doncs, com ha passat aquí, doncs, hem hagut de remuntar 2 punts. O sigui que mai se sap. Ells s'han remuntat 17, avui 26, vull dir, ja veurem. Gràcies, Eric, a seguir. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Doncs fins l'altre. Bueno, vindreu, no? La gent s'ha passat bé, no? Sí. Ja estem, eh? Sí. A veure si... La... Sí.